Hola, bona nit. Com estem? Molt bé. Benvingut. Benvinguda. Votaria la Constitució, Mireia Bahí? No. No es podia saber. No. Com diu el Pere Mas, no se podia saber, doncs... No, eh? I Vicenç Vidal votaria aquesta Constitució? Jo tampoc votaria aquesta Constitució. No tenim morades en el meu poble, per tant no puc lluir morades quan lluïn els companys, i tampoc era anat quan se va votar. Preferiríem votar amb un referèndum d'autodeterminació, més que sobre la Constitució. Això no sé si està complicat ara mateix o no. En qualsevol cas, de què serveix que el portaveu de la CUP cremi la Constitució, com va fer ahir Carles Riera? És una forma, diguéssim, simbòlica, no? Una forma molt, molt física, molt visible, d'explicar que per nosaltres aquesta Constitució ni l'hem votat, no? com dèiem per aquí, moltíssima la gent que hi ha, ni és un marc jurídic que ara mateix garanteixi drets. No? Per nosaltres la Constitució és símbol de repressió, la Constitució s'ha fet servir perquè el Tribunal Constitucional tombi, no?, moltíssimes de les lleis progressistes que ha anat aprovant el Parlament de Catalunya, la Constitució es fa servir per defensar la unitat territorial per sobre de qualsevol dret democràtic. Per tant, nosaltres no és que no la reconeguem, és que pensem que és un marc jurídic que és un problema en la garantia de drets, és a dir, que té una funció a la inversa del que hauria de ser. No? Però el gest de cremar-la d'ahir és un gest de cara, diguéssim, a la galeria per, no sé, excitar una mica la caverna o no, els constitucionalistes o la gent que sí que hi creu? No, és una forma, és el gest d'ahir? És una forma molt evident, molt simbòlica d'explicar que nosaltres, aquesta Constitució, ens és un problema, és una trituradora de drets, forma part d'un aparell d'estat que tritura drets. Vostè s'ha estrenat aquesta setmana al Congrés. Sí. Però va passar una cosa, que és que passant llista algú es va oblidar de dir un nom. Veiem-ho. Algun diputado se ha omitido su nombre para la votación. No se le ha llamado. Por favor, venga a identificarse. ¿Pero ha votado o no ha votado? No ha votado. Perdónenos, ¿eh? Perdónenos. Porque no sabe más el demonio por viejo, sabe menos. Es que hay molt soroll, ¿eh? No se sent, però no la van, o sigui, no la van cridar, o és que no es va sentir que la cridessin? No sé. Però jo de cop vaig veure que no havia votat i, a més, no se sent, però la gent parla molt, hi ha molt soroll, hi ha molt cridòria. Què tal, Agustín Zamarrón, de prop, impressiona? Sí, ha estat una figura, no? Un personatge. Sí, sí. Anem amb vostè, senyor Vidal. Vostè és senador més per Mallorca. Sí. I també tenim imatges seves de quan vostè va prometre, eh? Va prometre. Va prometre. No va jurar, va prometre. No va ser una promesa habitual, diguéssim, no? Es va sortir una mica... Per nosaltres és habitual. D'acord. Potser pel Senat no ho era, no? A Madrid poc acostumats estaven. Veiem. ¿Juráis o prometéis acatar la Constitución? Per imperatiu legal, sense renunciar al dret d'autodeterminació dels pobles, amb lleialtat al poble de Menorca, Mallorca, Eivissa i Formentera, sí, promet. Habiendo acatado la Constitución, adquirís la condición plena de senador. Enhorabuena. El van renyar o no, per fer això? No, jo crec que els meus companys van estar contents. Jo crec que per primera vegada se sentia el nom de Formentera, de Eivissa, de Mallorca, de Menorca, coneguent les nostres diferències, les nostres illes. Jo crec que era un respecte, com que soc senador de designació autonòmica, era una forma de demostrar la pluralitat que les illes Balears, i per tant crec que és important, si un vol predicar la pluralitat, respectar la casa seva. Per què hem convidat Mireia Bahí i Vicenç Vidal? Són dues de les formacions, o representants de dues de les formacions, la CUP i Més per Mallorca, que, juntament amb altres forces sobiranistes, han signat el que es coneix com de la Llotja de Mar, un article de la Llotja a Madrid, que dona per comentar moltes coses, però que en Jordi de Planell, el tenim aquí, ens posa en situació i després en parlem. Endavant, Deple, quan vulguis. Bona nit, Cris. Sí, comencem explicant què és exactament aquesta declaració de la Llotja de Mar. Doncs bé, es tracta d'un manifest signat per 12 partits polítics independentistes i nacionalistes d'arreu de l'Estat en defensa de tota una sèrie de compromisos. Quins són exactament? Doncs ara ho repassem.
Aquesta declaració es va presentar el 25 d'octubre, tot just uns dies després que hagués sortit la sentència del Tribunal Suprem. La presentació es va fer a la Llotja de Mar de Barcelona, d'aquí el títol que porta aquesta declaració, amb representants dels 12 partits signants. N'hi havia 6 de catalans. Junts per Catalunya, Esquerra, el PDeCAT, la CUP, la Crida Nacional i també Demòcrates. A més, hi havia Bildu, del País Basc, el BNG de Galícia, Esquerra Valenciana i República Valenciana del País Valencià i també Més per Menorca i Més per Mallorca de les Illes. Però què deia exactament aquest document? Doncs, com explicàvem abans, defensava tota una sèrie de compromisos, com per exemple el dret a l'autodeterminació, la llibertat dels presos i el retorn dels exiliats, les llibertats civils i polítiques i també l'aplicació de polítiques socials i econòmiques que garanteixin el progrés social. La foto de la llotja, però, és prèvia a les eleccions espanyoles d'aquest 10 de novembre. Per això, ara, els partits polítics que van signar aquesta declaració de la llotja i que ara han aconseguit representació al Congrés i al Senat han redactat un nou document que és més concret i que es dirigeix específicament al PSOE i a Unides Podem. Aquest nou document l'han signat representants d'Esquerra Republicana, de Junts per Catalunya, de la CUP, també de Bildu, del BNG i de Més per Mallorca. En total sumen totes aquestes formacions 29 diputats del Congrés i 21 senadors. Per cert, que dilluns es van fer una foto de família alguns d'aquests signants a les escales d'accés a la Cambra Baixa espanyola. I què diu aquest document, que per cert està titulat, com ara tu, Cris, apuntaves, de la Llotja de Mar a Madrid en defensa de la democràcia i la sobirania, literalment? Doncs demanen al PSOE i a Unides Podem que s'asseguin a parlar sense condicions, i això vol dir també parlar del dret a l'autodeterminació. A més, volen que aquest futur govern de Sánchez i Iglesias posi fi a la repressió i reconegui la plurinacionalitat de l'Estat. Si accedissin a totes aquestes concessions, aquests partits diuen que podrien estar disposats a desencallar la situació de bloqueig polític que hi ha ara mateix a l'Estat. No és la primera vegada que partits nacionalistes d'arreu d'Espanya es posen d'acord per reclamar gestos al govern espanyol. Ja ho van fer, de fet, l'any 1998 en la declaració de Barcelona. En aquella ocasió, els signants eren representants de Convergència i d'Unió, també del BNG i del PNB, que en aquesta ocasió, en canvi, ha optat per no sumar-se a aquesta declaració de la Llotja de Mar. El text té més de 20 anys, però també reclamava el reconeixement de la plurinacionalitat de l'Estat, diguem-ho bé, i a més ho feia fent una apel·lació directa al govern i a la societat espanyols. Es va parlar molt en el seu moment d'aquesta declaració, però al final d'efectes pràctics en va tenir pocs. Veurem si amb la declaració de la Llotja de Mar les coses van diferent, Cris. Gràcies, Jordi de Planell. La CUP va dir que aniria a Madrid a hackejar el Congrés, però vostès han signat un document demanant diàleg i parlar. No és una contradicció, això? No, és a dir, nosaltres partim de la lògica que hi ha un conflicte polític, però no un conflicte polític a Catalunya, un conflicte de convivència, que fins i tot li deien, no? El primer document de preacord entre Unides Podem i el PSOE, i que ara, en l'últim comunicat que Esquerra Republicana va fer amb el PSOE, també es parlava d'un conflicte polític. No és que hi hagi un conflicte polític a Catalunya perquè nosaltres tinguem problemes, és que hi ha un conflicte polític en relació al règim del 78. Hi ha un conflicte polític en relació als drets col·lectius. Per tant, diàleg, evidentment, nosaltres volem resoldre democràticament la situació, volem que la gent resolgui, no? Col·lectivament i democràticament el dret a l'autodeterminació, i això no és contradictori amb hackejar el Congrés, que dèiem nosaltres. Per què? Doncs perquè nosaltres, en aquest marc de crisi de règim, no? de crisi d'Estat, entenem que el Congrés, la Constitució, que dèiem abans, no? i totes les institucions de l'aparell d'Estat espanyol formen part del conflicte. No? Per què? Doncs perquè l'aparell d'Estat espanyol sorgeix d'una transició espanyola que no estava anclada en unes lògiques democràtiques. No? Sorgeix amb una transició que reprodueix moltes de les institucions i de les dinàmiques de la dictadura i que, per tant, 40 anys després, no són marcs que permetin l'exercici dels drets col·lectius. Sí? Sí, sí. Entenc què vol dir, però entenc també que la gent pugui pensar, no, la CUP s'hi va a boicotejar tot el que hi passa al Congrés, què fan signant una declaració? A més, hi ha partits com Junts per Catalunya, molt lluny de la filosofia de la CUP, sí, on es demana diàleg. Perquè a nosaltres també ens sembla molt important anar construint sentits comuns, no? Marcs de sentits comú.
Què és important de la declaració de la llotja? Que es parla d'autodeterminació com a forma de resolució del conflicte. Mm-hmm. Ara, també afegeixo que nosaltres som molt escèptiques en què el PSOE pugui, diguéssim, avançar en la resolució del conflicte. Som molt escèptiques amb, per exemple, l'estratègia que està fent Esquerra Republicana. No, no li agrada? Nosaltres dubtem que tingui recorregut. Dubtem que tingui recorregut perquè entenem que el Partit Socialista Obrer Espanyol no posarà per sobre els drets col·lectius a la unitat territorial d'Espanya. La CUP creu que Esquerra Republicana no hauria de facilitar la investidura de Pedro Sánchez? A nosaltres ens preocupa que el moviment que estigui fent Esquerra, sabent el poc recorregut que hi ha, tingui conseqüències negatives col·lectives. Quines conseqüències negatives pot tenir això? La desmobilització. La tesi que la governabilitat a l'Estat facilitarà la resolució del conflicte a Catalunya i als països catalans. Això no és cert. El PSOE no donarà, diguéssim, recorregut a això. Per tant, ens preocupa. I com que tenim tan clar el poc recorregut que té, també ens preguntem si aquesta maniobra té tan poc recorregut pel diàleg, per l'exercici del dret a l'autodeterminació, etc., per què s'està fent, no? S'està fent en clau de que imminentment hi haurà unes eleccions a Catalunya, s'està fent també, no, i els pressupostos, diguéssim, de Barcelona i els pressupostos de la Generalitat, aquí què s'està donant, no? Perquè des de la nostra perspectiva és molt difícil que el PSOE posi el referèndum d'autodeterminació sobre la taula, no? Més enllà de l'estratègia d'Esquerra. Més enllà de l'estratègia d'Esquerra, la CUP què vol que faci Esquerra? Què voldria que fes Esquerra? En el cas de la investidura. Ha de facilitar aquest govern entre PSOE i Podem? No és que la CUP què vulgui que faci o deixi de fer Esquerra. És que la CUP pensa que ara és hora de fer política de país i que el Partit Socialista Obrer Espanyol no pot ser part de la solució. Per què? Doncs perquè el Partit Socialista Obrer Espanyol és part del règim. Què vull dir amb això? Anem a coses concretes, més enllà de discursos vagues. El Partit Socialista Obrer Espanyol és el mateix que durant 40 anys ha estat fent política d'estat espanyol, no? És el mateix que és, diguéssim, que posa la marca o facilita també el rescat bancari. El Partit Socialista Obrer Espanyol és el mateix que l'altre dia, per exemple, al Congrés, a la mesa, no, la segona votació de mesa, prefereix assegurar-se una vicepresidència a vetar que entri Vox a la mesa del Congrés. L'extrema dreta ara mateix, i deixa'm remetre'm a la foto, no?, i al tuit del senyor Pablo Iglesias, i deixeu-me dir que nosaltres pensem que no és l'estratègia, diguéssim, el compadreo aquest amb l'extrema dreta, però què fa el PSOE? El PSOE avala que l'extrema dreta tingui un espai a la mesa i un espai polític al Congrés. I això no és casualitat. Per què? Doncs perquè Vox té una funció política molt clara, que és ancorar a la dreta una situació de restitució del règim. Per tant, aquest PSOE no pot ser solució de res. Però, per tant, jo li torno a preguntar, vostè què creu que haurien de fer Esquerra Republicana? Nosaltres entenem que facilitar una investidura per facilitar una governabilitat a l'Estat, si no hi ha ni l'amnistia ni l'autodeterminació sobre la taula, és anar en contra dels interessos i de les demandes del poble català. Mm. Li faig la mateixa pregunta a vostè, perquè en el cas de Més Mallorca, vostès governen en coalició, Partit Socialista, Podem, i Més Mallorca, és així? Sí, Més per Mallorca, perdó. Nosaltres partim d'una experiència diferent, partim d'una cultura de pacte molt més arrelada, que ha permès que per segona vegada tinguem un govern d'esquerres a les Illes Balears, 8 anys, la primera vegada en la història. Això per nosaltres és molt important. La garantia de que el sobiranisme d'esquerres estigui un govern fa que aquest govern faci polítiques progressistes, polítiques ecologistes i feministes. L'exemple és que la presidenta Francina Armengol, en la presència de Més, ha fet polítiques molt més valentes de que l'hagués fet si no haguéssim estat. Com la llei de residus, una llei de residus pionera a nivell estatal i a nivell europeu que planteja l'eliminació de plàstic d'un sol ús, la llei de lluita contra el canvi climàtic, on permetem el repte de que no tinguem vehicles dièsel a partir del 2025 a les Illes Balears, o la protecció de l'embornal tan important com és la Posidònia, amb un decret pioner, o garanties de drets socials, que no hem tingut a les Illes Balears, d'una renta social bàsica. Per tant, que l'esquerra sobiranista del país estiguin els governs, es corren aquests governs i fa que facin polítiques. Per tant, Podem i el PSIP, per ser tots sols, no serien capaços de fer-ho, per tant, els han de condicionar i dur. Nosaltres som partidaris del diàleg, som partidaris de que s'ha de poder xerrar de tot,
i som partidaris de que comencem a fer política ja a nivell estatal, que està generant un problema a nivell de ciutadania. Però no m'estan contestant cap dels dos, eh? És a dir, vostè creu que Esquerra Republicana hauria de facilitar aquest govern, per tant, per tot això que està dient? Jo crec que sí, si Esquerra Republicana aconsegueix els objectius que s'ha fixat. Cada partit polític té la posició, crec que Esquerra Republicana ha estat molt clar, els companys d'Esquerra dient volem una taula de diàleg. Jo crec que si aconsegueixen aquesta taula de diàleg per parlar de tot, que és una cosa que hauria de ser un mínim comú, algo tan senzill com una taula, però és mentida que avui ja no hi sigui, que no hi hagi un mediador, que no hi hagi un diàleg amb totes les bandes. Si hem estat capaços, gent tan diferent, de diferents territoris, en fer una declaració conjunta, han de ser capaços de generar diàleg, inclús en enemic, per saber que no estem d'acord, en quin punt de desacord tenim. Això és bàsic, però començar a crear acords. Jo crec que ara a l'estat espanyol és hora de crear aquests acords i els han de forçar a canvi. Com ve de la gent del 78, jo crec que ens han corsetat, no ens permet afrontar els reptes que tenim, des dels reptes sobiranistes, com els reptes ambientals de crisi climàtica que tenim, com la crisi social que tenim. Per tant, han d'avançar. De fet, vostès han demanat a Esquerra Republicana que negociï per vostès la millora del finançament, de mobilitat sostenible i infraestructures de depuració de l'aigua. És així? Sí, però nosaltres... Perquè no hauria de demanar la presidenta això, Francina Armengol, que és socialista, demanar-li directament ella com a presidenta Pedro Sánchez, això? O ha de fer Esquerra Republicana? L'experiència ens diu que també condicionar i escorar significa aconseguir part d'objectius i, per tant, nosaltres hem demanat tots els mecanismes que estiguin al nostre abast. Esquerra Republicana s'ha ofert a fer aquesta feina, sí que s'arriba en aquella fase, i la gent d'agrair objectius bàsics. Tothom és conscient que existeix Teruel ara, no? A tothom existeix l'Espanya vacía o els problemes que pugui tenir determinades comunitats. Però de les Illes Balears tothom té un clixé de vacances, de paradís, però no és conscient de la insularitat. Per exemple, troba que se'n parla poc. Se'n parla molt poc i per això en el Senat hem d'aconseguir aquesta veu de senador per representar les Illes. El Senat serveix per això? No ho sé, però ho intentarem. Jo crec que també soc persona optimista, a més, per millor que som optimistes, i volen canviar les coses. Si no, no m'ho dedicaríem a la política. Qui cregui que no és possible fer un canvi, ja no s'hi ha de dedicar. Crec que és possible, que en volen que s'aixerri més de les Illes, que s'aixerri els problemes, però crec que les coses bones per nosaltres ho seran també pels companys d'Extremadura, pels companys de Cantàbria o de qualsevol ciutadà de l'Estat. Vostès que diuen que la política de pactes els ha funcionat, estan governant ara mateix amb un PSOE que ha impulsat una llei d'educació que no inclou el català com a llengua vehicular. Això els incomoda a vostès com a socis de govern? No, jo crec que és evident. Jo soc una persona que va estar en el carrer manifestant-me en contra del decret de mínims. El decret de mínims marcava que el 50% de l'educació com a mínim es havia de fer en català, una normativa del Partit Popular, i ara ens trobam a la paradoxa que nosaltres som els màxims defensors d'una cosa que era de mínims. Crec que aquesta casa també agraïa el paper que ha jugat TV3 en la llengua, la defensa de la llengua catalana, que ha permès també que entrés a casa i que servís com a motor de la llengua. Per tant, no podem fer una passa enrere en la llengua. Crec que això m'ho està passant també en temes lingüístics, en drets i llibertats, en llibertat de l'expressió. Ara mateix tenim uns joves d'Arran, a Mallorca, que s'enfronten a una sentència de 4 anys per fer una manifestació en contra de la massificació turística. Si aquests joves no fossin d'Arran, si hagués estat una organització ecologista convencional, ens plantejarien 4 anys de presó. Jo crec que això és un retrocés democràtic. El març del 78 no era el que volíem, però és que estem involucionant ara mateix. Digui, Mireia, vol dir alguna cosa sobre això? Sí, que estava pensant en aquest tema de la investidura. Clar, jo crec que l'anàlisi en clau de Països Catalans, no?, que és un marc polític en el que nosaltres ens reconeixem, la construcció dels Països Catalans des d'una lògica republicana, d'esquerres i des d'una lògica que permeti fer una esmena al règim, des de la nostra perspectiva, no passa per garantir la governabilitat de l'Estat espanyol. No passa per continuar amb aquesta lògica de les autonomies, no?, que és el marc diguéssim, que construeix el règim. I, per tant, en aquest sentit, tota opció que hi ha ara mateix del futur govern que pugui sortir, tota governabilitat de l'Estat ara mateix segurament serà negativa per la construcció dels Països Catalans des d'una perspectiva d'esquerres. Vostès estan a favor de l'autodeterminació? Sí. De les Illes Balears o dels Països Catalans? Bona pregunta, me l'esperava. Evidentment, nosaltres som conscients i venim d'una cultura de pacte confederal. És a dir, clar que podem aspirar als Països Catalans, però com ha estat històricament, des de respecte, des de sobirania de cada territori i d'igual a igual.
Jo crec que és importantíssim que els territoris, que el poble de Menorca, de Mallorca, de Vici i Formentera, puguin parlar de tu a tu amb el poble valencià i amb el poble català i xerrem de què poden fer junts d'una manera confederal. Jo crec que això és importantíssim, des de respecte mutu, de la diversitat i la diferència, fent-ne valor. Jo crec que és un dels problemes que ha tingut l'estat espanyol de no reconèixer aquesta diversitat. Dimarts es van constituir les Corts, ara ho vèiem, i fins al dia 11, si no m'equivoco, hi ha temps per pactar els grups parlamentaris. Junts per Catalunya li ha demanat a la CUP d'anar plegats. Vostès han dit que no. Ha passat una altra cosa, que és que com que Junts per Catalunya i molts altres grups no té possibilitat de fer grup propi, perquè no s'arriba, llavors el que ens han plantejat sobre la taula és la possibilitat de fer un grup conjunt amb més actors, diguéssim, sobiranistes. Nosaltres hem contestat que no, ho vam dir en campanya, la CUP i Junts per Catalunya comparteixen, no?, aquest marc de la defensa de l'autodeterminació, fins i tot amb determinada gent també, la defensa de l'amnistia, però la CUP i Junts per Catalunya són dues forces en moltes coses molt diferenciades. Llavors, la CUP ha de poder garantir que aporta una veu independentista, feminista, ecologista, antiracista d'esquerres, i estan en un espai comú amb Junts per Catalunya, evidentment la pluralitat es perd. Però vostès han signat un manifest amb Junts per Catalunya. Sí, perquè nosaltres contribuïm a anar afiançant sentit comú, que és el de l'autodeterminació, la demanda de la fi de la repressió, però això no vol dir que nosaltres compartim un grup parlamentari, és molt diferent. No? Anirà a veure el rei, la CUP? No, ja ho vam dir. Nosaltres el que farem és, com que nosaltres a la monarquia no li hem de donar explicacions de res, perquè més pensem que la monarquia és una anomalia democràtica, el que farem serà convocar un acte a Madrid amb gent de l'esquerra organitzada a explicar, diguéssim, a la gent organitzada i d'esquerres com llegeix la CUP al moment, a compartir, a explicar el conflicte del poble català també des d'una perspectiva d'esquerres i a generar aliances, perquè nosaltres ho diem moltes vegades, l'estat espanyol és un problema per tots els pobles d'Espanya. És a dir, per nosaltres l'independentisme és una de les garanties de poder construir un projecte democràtic per als catalans i les catalanes i també segurament per la resta de pobles de l'estat. Per tant, nosaltres veiem que aquí hi ha camí per córrer en les aliances amb altres pobles de l'Estat i des de l'esquerra amb la defensa del projecte independentista. Han anat a veure Valtònyc a Brussel·les? Coneixem en Valtònyc, hem estat en contacte amb ell, i és un exemple d'aquests retrocessos de drets i llibertats. Tenim una persona exiliada, en aquest cas en Valtònyc, o el que comentava d'aquests joves d'Aran que tenien aquesta acusació damunt la taula, pensaven que mai ho veuríem. Aquest marc del 78, on tots pensàvem que mos encorsetava per avançar en segons quines coses, però que ara retrocedim, mos ha sorprès i és lamentable. Amb el Toni jo crec que era una expressió, la llibertat d'expressió hi ha de ser, i els problemes que de Valtònyc ara cada dia en tenim més, que aquesta autocensura, aquest no podia dir tranquil·lament que sigui notícia que jo empleés autodeterminació a la meva promesa, crec que vol dir alguna cosa, que el Partit Popular, per exemple, me demani la reprovació perquè vaig dir que hi ha presos polítics, vol dir que no té llibertat un senador per dir la seva opinió. Crec que això ens ho hem de fer mirar. Vicenç Vidal, Mireia Vehí, gràcies per haver estat aquesta nit al Fax. A vosaltres. Bona nit. Moltes gràcies. Seiem o ens aixequem? Ens podem aixecar tots? Anem a veure com ha vist Ácido en la Red aquesta setmana la Constitució de les Corts. Seguim parlant. Bona tarda. La 14a legislatura ja està en marxa. Señorías, por favor, seamos todos bienvenidos a la 14a legislatura, que vendrá bien para mis huesos y para los suyos. Quan els líders dels partits han ocupat els escons, els de Vox han matinat, decidits a ocupar els de Ciutadans. Por favor, señorías. Però ara la cinquena força al Congrés s'ha defensat de valent i de moment comparteixen fila amb el PNB. Per ferits, la portaveu socialista. Doña Adriana Lastra, traiga usted el voto. Que ha començat amb mal peu, que pot ser llarg, ensopegada a poques hores de la trobada amb Esquerra. Muchísimas gracias.